Les 40 setmanes de la transformació de Hara. 20a setmana. La vida sota els pensaments. Després de treballar durant dies per reconèixer i etiquetar els pensaments repetitius, Hara es va començar a adonar que, tot i que era capaç d'identificar-los amb facilitat, sovint quedava atrapada en una espiral de pensaments sense fi. Semblava que les etiquetes l'ajudaven a prendre distància, però els pensaments encara tenien una força persistent que costava deixar anar. Durant la nova sessió de mentoria, Laia va introduir un concepte clau per ajudar a trencar aquests bucles. Aprendre a diferenciar entre el món dels pensaments i la realitat immediata que està aquí, al nostre cos, en el moment present. Un pensament és només un pensament, va dir Laia mentre la seva veu flotava en la calma de la sala. Podem pensar que no som suficients, però això no significa que sigui veritat. Quan un pensament et diu que ets un fracàs o que tothom espera massa de tu, és com un núvol que passa pel cel. No és el cel. És només un fenomen que apareix, però que no defineix qui ets. Hara va sentir un alleujament subtil mentre escoltava. Sovint s'havia sentit atrapat en la creença que els seus pensaments eren una representació exacta de la realitat. Però què passaria si simplement els pogués veure passar com les fulles que el vent arrossega? La pràctica d'aquesta setmana és observar el teu propi procés de pensament sense aferrar-t'hi. Quan notis que un pensament t'absorbeix, pregunta't: és això real o només un pensament? Després torna a la teva respiració, a les sensacions del teu cos o als sons que t'envolten, va continuar Laia amb un somriure encoratjador. Això et donarà la perspectiva per veure la diferència entre el que és el teu pensament i el que és la realitat present. Amb aquesta nova directriu en ment, Hara va decidir posar en pràctica l'observació del riu mental durant el seu dia a dia. Aquella mateixa tarda, mentre treballava organitzant una nova excursió per a turistes, va notar com la seva ment començava a enredar-se en pensaments d'inseguretat. Potser no tindrà prou gent, estic perdent el temps amb aquesta idea, potser hauria de fer alguna altra cosa? Abans d'adonar-se'n, havia entrat en un estat d'ansietat subtil, amb el cor accelerat i les mans lleugerament tremoloses. Un moment, es va dir. Això només és un pensament, no és la realitat. Va tancar els ulls, respirant profundament, i va portar la seva atenció a les sensacions al seu cos. L'escalfor de la llum de la tarda a la seva cara, el so del riu fluint suaument per darrere. Això és real, va pensar. I a poc va començar a notar com l'ansietat es diluïa. Mentre avançava la setmana, Hara va aplicar aquesta pràctica en diferents situacions. Quan es va trobar pensant obsessivament en la seva relació amb en Miquel, es va preguntar si allò que imaginava sobre ell, ignorant-la, era un fet o només una història que la seva ment li explicava. En Miquel és real, es va recordar mentre es concentrava en les seves mans, sostenint-li suaument el braç durant una caminada recent. El pensament que em critica és només això, un pensament. A mesura que seguia diferenciant entre els pensaments i la realitat, va començar a sentir-se més lleugera. S'adonava que els pensaments encara apareixien, però ja no la atreien de l'ara i l'aquí, amb la mateixa força. Cada vegada que un pensament inquietant sorgia, ella el deixava passar, tornant al so dels ocells a l'exterior o al tacte de l'herba sota els seus peus. A la meitat de la setmana, va tenir una revelació mentre parlava amb la seva germana Amèlia. Ella li estava explicant preocupacions sobre la seva feina i Hara va sentir l'impuls habitual de donar consells o solucionar el problema. Però en lloc d'això va notar aquest pensament que l'empenyia a actuar i va fer una pausa. Això és només un pensament. El que és real ara mateix és que Amèlia és aquí. Ella està compartint el que sent.
Quan va mantenir la seva atenció en la seva germana, sense intentar modificar res, va sentir com el vincle es feia més profund. Amèlia va deixar de parlar un moment i li va somriure. Gràcies, Hara. No necessitava consells, només algú que m'escoltés. Aquell moment va ser com una confirmació tangible del poder de la pràctica. Quan va tornar a la seva meditació aquella nit, Hara es va sentir plena d'agraïment i serenor. Veure la diferència entre el món creat pels pensaments i el que estava succeint realment li permetia estar més present, no només amb ella mateixa, sinó amb els altres. Amb cada respiració conscient, estava començant a experimentar la llibertat d'abandonar els judicis mentals i gaudir plenament del que hi havia davant seu. Quan es va trobar amb Laia a la següent sessió, va compartir amb entusiasme els seus avenços. No sempre és fàcil, però estic començant a notar la diferència entre el soroll de la ment i la vida tal com és, i, tot i que la meva ment continua intentant controlar-ho tot, estic aprenent a tornar a la realitat una vegada i una altra. Laia va assentir amb un somriure ple de satisfacció. Això és un gran pas, Hara. Quan sents la diferència, comences a recuperar el poder sobre la teva pròpia experiència. Amb aquesta nova eina, Hara sentia que començava a descobrir una sensació de pau més profunda, una pau que no depenia de l'absència de pensaments, sinó de la seva capacitat per veure'ls pel que realment eren, simples núvols en el cel, sempre present de la seva consciència. Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencioplena.cat.